A continuació veurem com modificar els paràmetres del nostre curs. Per poder modificar els paràmetres del nostre curs hem de tenir el rol de professor editor, com es pot veure aquí. Està logineat en la plataforma i per últim accedir al curs. Una vegada accedim al curs, com ja s'ha explicat, no hem d'editar, habilitar l'edició, sinó que directament i sempre tindrem aquest menú superior visible des de qualsevol secció i part del nostre curs. Per modificar els paràmetres, l'únic que hem de seleccionar és la segona opció que posa paràmetres. Ho podem expandir tot o contraure tot i com podeu veure tenim forces menús per tal d'anar definint com volem nosaltres que el nostre curs es vegi o funcioni. Anem a fer uns petits canvis. Per exemple, en paràmetres generals podem modificar la data d'inici, la data final, podem fer que es calculi sol segons les setmanes o la disposició de seccions que nosaltres habilitem. En la descripció nosaltres li podem posar un text informatiu d'aquest curs i fins i tot podem habilitar o posar una imatge del curs. Anem a veure com es veurien aquests canvis una vegada desats i aplicats. Fixeu-vos que aquí no es veu res, però si tornem una altra vegada a la pantalla inicial, aquí es veu aquest text informatiu que hem posat i aquesta imatge. Tornem al curs exemple. Tornem a paràmetres i en aquest cas anem a expandir-ho tot. Ja hem vist paràmetres generals, hem vist descripció, després tenim el format del curs, actualment el tenim en format setmanal i el podíem modificar a format per temes. Desem els canvis i visualitzem i fixeu-vos com han desaparegut les dates d'inici i final establertes i han aparegut el tema general present a tots els curs de Moodle i els diferents temes que nosaltres volem. Per afegir més temes, en aquest cas sí que hauríem d'habilitar l'edició i fixeu-vos que aquí sota podem afegir més seccions. Continuem amb el tema dels paràmetres. Estàvem en el format del curs i podem definir com volem que es vegin els temes ocults o la disposició del curs. En aquest cas, que totes les seccions es vegin en una pàgina o que només es vegi cada secció en una pàgina. Veiem les diferències perquè això ja depèn de cadascú de vosaltres. Aquí cadascuna d'aquests links ens portaria al tema i a l'accedir al tema només veurem allò. Com el curs està buit no podeu veure la diferència, però a mesura que avanceu en el curs us recomano que proveu aquests dos modes de visualització d'un curs. Tornarem a deixar-ho com estava, és a dir, totes les seccions en una pàgina i continuarem treballant. Podem imposar l'idioma, modificar molts dels aspectes que els alumnes podran veure o no, podem modificar la mida màxima dels fitxers que podrem tant nosaltres com l'alumnat pujar. El seguiment de la compleció jo recomano que ho deshabiliteu perquè si no sortiran unes marques de compleció sempre. I per últim podem habilitar o no el mode grups que parlarem més endavant en el curs. Una vegada fet les modificacions que nosaltres desitgem, desem els canvis, visualitzem i ja podem començar a treballar amb el nostre curs. Comentar que sigui la configuració per temes o per setmanes, sempre tindrem el menú de l'esquerra per tal de navegar per tots els continguts del nostre curs, que veurem que és força útil per tal de moure i establir recursos.